había una vegada un noi que es deia Super, que tenia poders màgics. Un dia estava passejant pel bosc quan va veure un noi volant. Sí! Ei! Ei! Baixa, noi! Hola, em dic JJV, per què m'has cridat? Necessito que vull buscar el tresor. Jo tinc el mapa. Mira, jo tinc aquesta mapa. Estem per al bosc. Ens falta per anar a la lluna, a la cova i després per al volcà. Un tresor al volcà? Molt estrany. Comencem a buscar el tresor. Ui, tinc que guardar la mapa. Ja he guardat la mapa. Vinga, doncs anem a buscar la mapa. Vull dir, el tresor. I buscant el tresor, un dia d'aquells... Hi havia molts forats a la lluna. Crec que aquest és el forat en trem. Ui, espera'm! Quan van entrar van veure un mapa amagat. Mira, allà hi ha un altre mapa. El mapa indica el volcà. Molt estrany. Agafem la mapa. La mapa diu que hi ha un perill al volcà. Crec que no hi ha. Amaguem el mapa abans que vingui algú. Vinga, en marxa. En marxa, anem. Poc després van arribar al volcà. Mira, allà està el forat del volcà. Entrem. Van entrar a dins i allà van veure una creu al terra. Entrem. Espera'm. Mira, la creu està allà. Excavem. Excavem. Xic, xic. Ai, ajuda'm. I van trobar el tresor, que era un cofre ple d'or. Compte comptat, ja s'ha acabat!